però el que fem és transformar els cultius d'insectes a través de la tecnologia pròpia. Que ens dediquem a l'elaboració de fràncies i aromes. Agrotec UPT aglutina tot el coneixement de la Universitat Politècnica de Catalunya aplicat al sector agroalimentari. Nosaltres ens dediquem a fer fertilitzants orgànics i organominerals. Parlant de la bioeconomia, és al centre perquè el que fem és utilitzar dejeccions ramaderes amb un procés de compostatge, ho transformem en fertilitzants orgànics i després hi afegim organominerals que serveixen per fertilitzar diferents cultius. Nosaltres ara estem en un projecte d'utilització d'aquest residu vegetal, en principi, per alimentar, per fer insectaris. Nosaltres fem això, reaprofitar tot aquell residu i subproducte orgànic, i només orgànic, de la indústria agroalimentària sobretot. El nostre repte és poder ajudar al món de l'agricultura i ramaderia amb la bioeconomia, reaprofitant tots els excedents i productes que no tenen valor. Estem apostant per la bioeconomia com a substitució de recursos fòssils en tots els àmbits possibles. I el que fem és agafar la llana, que malauradament ara és un residu, i la fem com a eina de transformació per reivindicar la ramaderia ovina i l'excel·lència, no? I la necessitat d'aquest tipus de ramaderia. Nosaltres ens dediquem a dissenyar i fabricar actius d'alt valor afegit per la indústria cosmètica. La gent jove que ve de baix ve molt més sensibilitzada. És a dir, no és el mateix quan tu tens una empresa d'economia circular o que vols sostenibilitat i li has de transmetre a algú, però que algú no està preparat per escoltar-ho. Però a mi em resulta que cada cop que vaig a explicar-li a algú té més consciència que jo. I potser amb la bioeconomia aconseguim que els perfils més joves que estan compromesos amb la sostenibilitat i el medi ambient puguin formar part de la indústria química més tradicional. El que tenim nosaltres és molta necessitat. Els perfums som la segona potència exportadora a nivell europeu. Necessitem talent preparat, talent que es prepari amb aquesta visió de fer que tot tingui una visió de sostenibilitat i d'un procés 100% circular. Per primera vegada la gent s'està interessant de debò. La consciència planetària, mediambiental, social, que sempre ha estat a 1.000 graus, això s'està incrementant. I el consumidor està forçant els productors a fer les coses de forma diferent. La bioeconomia és el futur perquè ha de ser un negoci més dintre del negoci. I el que sabem cada cop és que o canviem o el sistema de model que tenim actualment en què estem emitint el doble d'emissions de CO2 de les que el planeta pot absorbir, no és sostenible. És una aposta de futur, però és una aposta de futur que, diguem, inevitable i necessària, perquè si no ens quedem sense recursos. Hi ha molt a desenvolupar a nivell tecnològic i totes aquestes ramaderies, quan vols fer una producció una mica escalable, necessiten aquestes tecnologies. Per tant, és un sector que pot acollir diversos perfils. Sí, fins al 2050 Europa ha de ser neutre en carboni. Jo ja no ho aconseguiré. Necessitem que la gent jove sigui. I jo crec que els joves tenen molt més visió a llarg plaç. Jo animo el jovent a formar-se, a preparar-se bé, amb aquesta mirada de sostenibilitat, d'economia circular, perquè les oportunitats hi són. Enginyers agrònoms no n'hi ha. Gent en el camp de l'agronomia, sobretot enginyers, pots treballar des de medi ambient, des de fertilització, tècnic de sols i tota l'altra branca de lo que seria cultius. Té moltes opcions. Si el jove té vocació tecnològica i d'enginyeria, aquí hi ha molt camp, haurà molta feina i amb el tema de la biomedicina també, no? Els joves que estiguin mínimament interessats i tinguin ganes de treballar en aquest sector, és un sector d'oportunitats que jo avui sóc incapaç d'avaluar perquè són no infinites, però són bestials. Per què? Perquè hi ha molta cosa per fer. I en aquest molt per fer apareixeran noves necessitats de noves professions, nous perfils, noves tecnologies. I, òbviament, si jo li hagués de dir alguna cosa a la meva filla, li diria que apostés per aquest sector. D'aquí al futur les coses han de canviar moltíssim, que ara estem veient només la punta de l'iceberg, que és els mal anomenats residus,
i tot el potencial que tenen. En realitat, quan entres en aquest món, tots són propietats i propietats per explotar, que nosaltres ens és un benefit taker. I crec que això només acaba de començar en realitat.